En aquesta hi ha los moros, jueus, i altres corruptes nostres, saps? Com els aplanes, som nostres. Vale? Mireu-los, home, amb capell cardenalici i tot, allà està, saps, bullint-se, xup, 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 xup. I tots els que moren sense baptisme, hi ha set llacs molt grans, Lluís Llach més, no llacs d'aigua, mas jo us ho diré, el primer llac és ple de plom fos cremant, hòstia, quin mal, eh? El segon llac és d'or i d'argent, diu, eixa, home, en crema per ous, no? El tercer és de, fixeu-vos quina perversió, gel glaçat, us imagineu que se us enganxa la llengua? Això fatal, eh? És de gel glaçat i fred. El quart fins al set són de foc, els normals, saps? Posa'm en una normal. Normal. Ell és tan fort i tan cruel que aquest foc que fem nosaltres, els que vosaltres identifiqueu, el normal, fred és en comparació d'aquell. Tots estaven ja collonits sentint l'escalfor a llum i no en creus. Va. Que si Nostre Senyor prenia una ànima del purgatori i la metia en una caldera de plom fos, allí, imagineu-vos l'humor mediterrani, es faria un refrigeri. És a dir, no notaria la calor. I mireu com acaba. I ara reconeixereu una paraula que dieu normalment i no sabeu d'on ve. Guarda quan és fort. Guardar, en català medieval, és mira. Hi ha gent que diu aguarda, saps? Es guarda, l'esguard, és fixeu-vos si és fort. Fort, fort, un dimoni embarretiu.